I amb l'espai s'arriba també l'orxata als carrers de València. Una empresa d'Alboraya, reconeguda per contractar dones majors de 45 anys i molta simpatia, torna esta temporada amb novetats també pensades per la bellesa femenina i amb la xufa com a matèria primera. En les seues instal·lacions ha estat Mònica Antequera. Hola, molt bon dia des del polígon industrial d'Alboraya. Avui hem vingut de matí per veure de prop com es fa l'orxata, però no és la que es ven ací al poble, sinó al centre de la ciutat de València. De segur que vostès han vist més d'una volta i ses dones que amb el seu somriure han fet més popular encara la nostra internacional beguda. Amb la neteja de les xufes comença de matinada el procés de fabricació de l'orxata. Més de 2.000 litres diaris, demanda que s'incrementa amb la temperatura. Recent feta s'omplin els carrets nevera sense l'endoll que molts consumidors busquen, tenen un sistema de manteniment del fred que recorda el seu origen. Al frente de nuestros carritos de horchata están señoras mayores de 45 años con un alto riesgo de exclusión laboral. Son el estandarte de la empresa. Bon matí es repartixen els carros que cada horchatera trobarà el seu lloc en començar la jornada. No te quiere nadie a partir de cierta edad y esta empresa ha apostado por mí. Yo empecé con ellos en el carro hace 4 años y luego cuando montaron este negocio me propusieron venir y yo acepté encantada, aunque echo de menos los carros también, que tiene su encanto. Elena és una de les veteranes d'esta empresa de dones que ha llevat l'estacionalitat del seu contracte gràcies a nous productes que es venen en cafès com este, ubicat a l'estació de l'AVE Joaquim Sorolla. Estar als carrers és dur, no? Però a elles els agrada, ho viuen, i ho viuen de tal manera que tenim una dona que durant l'hivern ha estat al local, ara a març ha tornat al carro. I pensant en la dona, esta temporada ens oferiran, a més d'un got d'orxata, una línia de cosmètica i una altra de dolços amb xufa com a matèria prima. I tot amb el somriure de sempre de què ja parlava el Pas Doble.